Hola, Lluïsa, a tu i a tots els teus espectadors de l'Estret de Magallanes. Moltíssimes gràcies per permetre'm, no res, aquests segons per comunicar-vos ja el cartell que tindrem aquest any 2021 del Festival Los Rius Sona, un festival que realitzarem els dies 4 i 5 de juny a l'exterior del pavelló 1 d'octubre, amb la presència, en aquest cas, d'Arc de Triomf i la banda Zoo, i també això en divendres, i en dissabte la presència de Segona Mà i Miqui Núñez. Jo crec que és un cartellón per els dos dies i que en breu us vindré a explicar com funcionarà tot i que ja podeu comprar entrades entrant als enllaços que estan a la venda de les entrades preparades. No us perdeu, la cultura és segura, els festivals són segurs, hem de fer-ho, hem de tirar-ho endavant perquè la cosa se normalitzi. Gràcies a tots, ens veiem de concert, ens veiem de festival.